A partir d'ara pots signar el teu préstec ICF Agroliquiditat en menys d'un minut, des d'on vulguis i quan vulguis. T'expliquem com fer-ho en 5 senzills passos. Quan la documentació de la signatura estigui preparada, rebràs una notificació per correu electrònic. Accedeix a l'espai client, la banca digital de l'ICF, per iniciar el tràmit. Un cop hagis iniciat sessió, obre la notificació Signatura Préstec Agroliquiditat. Allà hi trobaràs un enllaç que et portarà a la plataforma de signatura. Dins la plataforma, prem el botó Començar. Podràs revisar el document abans de signar-lo. Quan estiguis a punt, fes clic a signar. A continuació, rebràs un codi per SMS per verificar la teva identitat. Introdueix-lo i prem el botó Signar. Dibuixa la teva signatura i fes clic a Finalitzar. Ja ho tens. Rebràs una nova notificació a la teva adreça electrònica per confirmar que has completat el tràmit. Accedint a l'espai client i obrint la notificació, podràs descarregar el document definitiu amb la teva signatura. ICF, la banca pública de promoció.